Moments abans a Artà, l'església es va omplir de gom a gom. Era el moment de les completes, unes de les més conegudes. La gent esclatà en cants elevat davant la capella de Sant Antoni. El moment àlgid va ser quan a l'acabament d'un recull de cançons d'elogi cap al Sant es varen cantar les glosses del tradicional assistiu. Acte seguit va començar l'encesa de foguerons amb els dimonis i tota una nit d'alegria i cançons entre Torrada i Torrada.